Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Mironet i avui fem un vídeo completament especial. Avui fem un vídeo d'aniversari. Per això m'agrada posar la càmera i és que senzillament Nintendo Switch ha fet 4 anys, no? Nintendo Switch ha fet 4 anys, va sortir un 3 de març i la veritat és que jo crec que pocs esperàvem un èxit tan, tan bèstia quan vam començar a saber les notícies, no? A Nintendo NX, que li dèiem en aquella època. I l'èxit de Nintendo Switch s'ha parlat molt sobre el seu èxit i és molt senzill, i és que al final és que ho tens sempre, és molt accessible, és una consola que tu pots agafar en qualsevol moment, que te la pots emportar on vulguis, que pots posar qualsevol joc en qualsevol moment i jugar-lo. Tot i no ser la cosa més ràpida del mercat, és força ràpida i funciona molt bé. Però al final a mi el que m'agradaria parlar és com hem arribat fins aquí i aquests 4 anys, que és tot el que ens ha portat, no? Jo, com a usuari de Nintendo, vaig venir d'això. Wii U era una de les consoles que, jo us haig de dir, us prometo que és veritat, em va portar una experiència molt bona en molts aspectes, també de dolentes, i el problema que va tenir Wii U, no ens enganyem, sobretot va ser el catàleg. Sí que és veritat que té altres fallos, però el catàleg el va matar. I després, a la mateixa època de Wii U, veníem amb la 3DS, no? Què dir de la 3DS? Una gran joia, com fotent conya podríem dir joia temporal, perquè és que és veritat, és a dir, l'accessibilitat, la bateria, els components de la màquina i sobretot el catàleg que va arribar a tenir va ser algo que jo crec que no, des de la Game Boy, que no vivíem algo igual. A més, el tema de la retrocompatibilitat amb la DS era brutal, és a dir, al final tenies una consola amb un catàleg bestial on Nintendo s'hi va volcar, va vendre, les third parties s'hi van volcar i per això l'èxit. Llavors, entre, diguéssim, entre Wii U i 3DS, doncs podríem dir que Wii U no va tenir el que va tenir 3DS, que va ser un catàleg molt potent, molts jocs i molta diversió. I amb aquest, Nintendo va decidir que seria fer un híbrid entre 3DS i Wii U, que va ser Switch, que per cert, cosa interessant, que em vaig enterar fa poc, es va plantejar que Switch, seguint amb el tema de Wii i Wii U, Switch fos amb dues Is. Brutal, sort que no ho van fer i van trencar amb el passat. I ara doncs el que us deia és que tenim una consola híbrida amb els seus defectes, què dir dels Joy-Cons, què dir de la bateria, què dir de moltes coses, què dir de la memòria interna de la consola. Tant de bo Nintendo pugui arribar a fer una revisió de la consola amb més bateria, amb millor pantalla, amb millor rendiment. Però no tot ha estat tan malament, sinó Switch no hagués venut tot el que ha venut. I a mi m'agradaria repassar una mica la importància, ja no només first party de la consola, que és una cosa que tots sabem, no? I al final diem, hòstia, és que el tema de Switch és algo que... O el tema de Nintendo, és que t'agrada Nintendo o estàs fora. I és veritat, és a dir, al final ens enganyem. Quan jo jugava a Wii U, jo em vaig perdre, no us exagero, el 70% del catàleg que sortia en el mercat aquella època. I el mateix passava amb la 3DS, no? Però sí que és veritat que a Switch hem tingut jocs que evidentment no han estat a l'alçada de les seves competidores, però hem tingut jocs com Diablo 3, que és un port molt decent, que és un port on hem pogut jugar moltíssim i on Blizzard, després de... diria que és dels primers jocs de Blizzard de la consola, no? Juntament amb l'Overwatch, que també l'han tret per Nintendo Switch, i això que és veritat que li falta potència, li falten FPS, li falta definició, resolució, però tot i així són ports que funcionen molt bé. Hem tingut jocs com Doom, Doom Eternal. Qui pensava que aquest Doom o el Doom Eternal podrien córrer a Nintendo Switch? I Bethesda, justament amb Panic Button en aquest cas, doncs ho ha fet possible, no? I la veritat és que és un port que és el que sempre ens passa en aquests moments, no? Si tu no has vist les versions totxes de Play 5, diguéssim, o de Play 4 o Xbox S o Xbox Series X, doncs no fa mal als ulls, és un joc que juga molt bé, que s'ha entretingut, que a més l'adapten amb el tema del giroscopi, que jo crec que és algo que val molt molt la pena. Què dir d'Ubisoft, no? Doncs, quants jocs d'Ubisoft vam jugar a Wii U o a 3DS? Em recordo un Assassin's Creed que el va fer un tio i molt malament. Doncs tenim entregues com l'Immortal Phoenix Rising, que molta gent de la comunitat l'ha jugat, que l'ha pogut gaudir, que l'ha disfrutat. I jo crec que arribin aquests jocs, evidentment capats de resolució i fins i tot capats de FPS, però que arribin aquest joc, que tu puguis jugar a aquest món dintre d'això,
on sigui, és algo que això no t'ho dona pràcticament ningú, no? Jo crec que és una decisió molt encertada per part de Nintendo i per part d'Ubisoft de treure tot això en aquesta consola. Quants Bola de Dracs vam jugar a Wii U? Cap. Doncs, per tenim el Xenoverse i tenim el Bola de Drac Fighters, que per mi és un dels millors Bola de Drac jugats de lluita, tant amb l'escena competitiva. És un joc que funciona força bé online. Evidentment, per mi és dels millors ports de Switch. Soc conscient que no és la millor versió. Tinc també la versió de Play 5 o de Xbox i són versions superiors en aquesta, però jugar això amb amics o sol, fent arcades, a qualsevol moment, la veritat us ho dic, amb la llum que té Switch, és algo que no t'ho treu i que no t'ho dona ningú, no? Més jocs, Dragon Quest 11. Jo crec que és dels jocs que més ganes vaig tenir des que vaig saber que sortia, no? És un joc on Square Enix hi ha posat molt d'amor. A més ens ha vingut amb aquesta versió millorada amb el tema del 2D, que com sabeu ara ja està a les altres plataformes, i fins i tot les altres plataformes l'han portejat aquest joc, que és aquest joc portejat a les consoles de nova generació, que té el tema de l'orquestra i tal, i el 2D la veritat és que és bestial, segueix sent brutal com aquest joc sencer, tal i com carrega sense baixades de FPS, pugui funcionar de forma portàtil en qualsevol lloc sense cap tipus de descàrrega. A mi em segueix semblant emocionant i acollonant. Hem tingut després també entrades a la saga com God Eater 3, que és un altre joc que en aquest cas estava sempre firmat amb Sony, no? Distribuït per Bandai Namco. És un joc on també funciona superbé a la consola, on ens ha portat a molts o a alguns, perquè és un joc que no és massa conegut, almenys aquí a Catalunya o a la nostra comunitat, però sí que és un joc que és molt divertit, molt entretingut i té molta, molta, molta xitxa per jugar. Què més? Capcom. Hem criticat molt temps Capcom, ara sí que és veritat que sembla que les coses s'estiguin arreglant amb el Monster Hunter Rise, que surt d'aquí molt poc. Tenim una demo a la eShop, proveu-lo, perquè és que sembla bruixeria. I ens ha portat el Dragon's Dogma, la versió top, diguéssim, que va ser la versió on inclou tots els DLCs. És un altre joc on em sembla que tampoc t'has de descarregar res a fons blanc perquè ens faci mal als ulls. És un joc on tindràs hores i hores i hores, i és el que dèiem. Nintendo Wii U no va tenir això. Nintendo Wii U no va tenir cap joc d'aquests que us estic mostrant, ni se li va costar. Nintendo Wii U va ser una consola on només va tenir contingut de Nintendo, i per mi aquest va ser el gran fracàs de Wii U i el gran encert de Nintendo Switch. Seguim. Indies. Què he dit de Streets of Rage? Sí, tinc la versió de Limited Run, ho sé, sóc un paco, no passa res. Molts em coneixereu, però aquest joc jo el volia tenir. La veritat és que és bestial, tot i ser la de Limited Run és preciosa. I la veritat és que és un joc que tampoc tenia Wii U, i no sé si és un joc que ha sortit a Wii U. Sé que és veritat que Wii U tenia algun joc indie, però molt, molt pocs. També és veritat que l'època dels indies d'aquell moment no és l'època actual, però la veritat és que Switch és la consola perfecta pels indies. Seguim. The Witcher 3, família. Evidentment, sóc conscient i no podem comparar a jugar a la versió de The Witcher 3 de Play 5 o de Xbox Series X o de Series S o Play 4, el que vulgueu, aquí. És a dir, és impossible, si voleu. Us puc ensenyar, tinc l'Xbox a One X allà, puc agafar la consola, deixar-la a sobre, i és que no, és una trentena part del que ocupa una consola amb una altra comptant la pantalla. Vull dir, és espectacular. I que aquest joc, gent que ha estat Nintendera l'hagi pogut gaudir a Nintendo Switch, doncs em sembla un èxit espectacular i em sembla algo que tampoc va passar a Wii U o a 3DS. 3DS sí que és veritat que vam tenir el Xenoblade Chronicles 1, que la veritat és que era un port decent perquè que funcionés aquell món dintre d'això, que encara era més petit i encara estava en una època, això devia sortir el 2013 o 2014 o abans fins i tot, 2014 em sembla que és la 3DS, la New 3DS, i la 3DS normal encara és més antiga, no? Doncs era una proesa tècnica, això sí, uns quadradicos, tio, bestials. Però és el que us deia, que tu puguis jugar a mons com els de Witcher 3, com l'Immortals, com el Zelda Breath of the Wild mateix, com el Dragon Quest, aquí és que no té cap tipus de preu ni sentit, no? És a dir, és algo espectacular que et peta el cap. A més, és un joc que a més l'han actualitzat força des de la sortida. Si va veure els vídeos, veieu ara, perquè la veritat és que el joc funciona molt millor.
Ni no Kuni, un altre joc que també està sortint per totes les plataformes. Sabem que hi ha una segona entrega que tant de bo arribi a Switch, però és un d'aquests jocs que és bestial. És a dir, jo aquest joc me l'he passat per Play 5, perquè estava molt barat i volia estrenar la consola amb un RPG de corte així, RPG oriental, i la veritat és que és un espectacle. És a dir, a Switch també funciona molt, molt i molt bé. No és el remaster, és el joc que va sortir per Play 3, però és el que diem, amb una pantalla 720, tots els jocs de Play 3 o Xbox 360 funcionen a la perfecció, no? Després, apostes importants com Octopath Traveler. Tots sabem que són jocs, i en podria dir molts més, Astral Chain, Octopath Traveler, no sé, és a dir, el joc a l'Aili. O sigui, hi ha molts, molts jocs que s'han estrenat en aquesta consola, que han fet que no només la gent de Nintendo, aferrima Nintendo, pugui gaudir, sinó que molta gent que li agraden els videojocs, que li agrada l'RPG, sobretot l'RPG o el plataformeig, pugui trobar en Nintendo Switch algo completament nou i fresc i divertit. Després també, jo crec que ha estat un gran encert, sobretot per Nintendo, ja no només treure l'Elite, que es veu que és una consola que no ha venut tant, sinó el tema de treure aquests jocs a free-to-plays. Jo no sé si recordeu aquí quants jocs a free-to-plays vau tenir. Jo diria que un. I no me recordo ni com es deia. Em sembla que es deia Lost River o alguna cosa així. Era un joc que ni funcionava. Era horrible. I free-to-plays ara mateix a Nintendo Switch n'hi ha molts. Bueno, és que està pràcticament tot. Està pràcticament tot. Des del Fortnite, ara ha sortit l'Apex, que és un dels jocs que ens va prometre IA Games. La veritat és que dintre del que hi ha té un rendiment, no us diré que influent, perquè no té un rendiment influent, però és un joc que juga bé, que l'han adaptat en giroscopi, que a més és la part 1, és a dir, estic segur que l'actualitzaran i el milloraran, però no té caigudes d'FPS. Sí que és veritat que en alguns punts no s'acaba de veure com jo l'he vist a la Play 5, lògicament, però funciona a la perfecció. De fet, l'altre dia veia un spot de Nintendo per la tele que parlaven de Fortnite, Among Us, el Fall Guys i l'Apex, no? Que són els jocs, diguéssim, que la xavalada o la canallada, doncs, és algo que els mola molt, són free to plays, l'internet de Switch és completament molt assequible, em sembla que són 4 euros i pico l'any si el comparteixes compte, o 20 si la fas de forma individual, i la veritat és algo que la canallada disfruta, i per això l'èxit tan bèstia de Nintendo Switch, a part del preu, 3,29. Què dir dels first party? Jo crec que no cal dir res més. Per mi hem tingut una Nintendo molt atrevida amb un Breath of the Wild completament innovador, que sembla una nova IP. Hem tingut un Mario Tennis força interessant. Hem tingut un Luigi's Mansion 3, per mi, molt, molt bo. Evidentment, l'1 era la novetat, però l'altre ha estat molt bé. Hem tingut un Yoshi també a l'alçada. Hem tingut un Kirby també completament diferent, tot i que no hagi acabat de funcionar. Hem tingut un Xeno 2, per mi, de lo millor que hem vist en aquesta plataforma, i fins i tot m'atreveria de la generació. Hem tingut third parties també importants a Nintendo Switch, com el Divinity Original Sin 2, que és un joc, un RPG bestial. A més, hem tingut temes de cross-save, tant a PC com a Switch, com el Demon X Machina, com el The Witcher 3, com el mateix Divinity. Hem tingut l'Skyrim, és a dir, l'Skyrim no hagués pogut sortir mai a la vida per Wii U. No ens enganyeu. I jo l'he jugat aquí. Jo he jugat a l'Skyrim aquí per primera vegada a la meva vida, no? I és algo que això, per mi almenys, té un significat, o aquesta consola té un lligam amb mi i amb molts, estic segur que no l'hem tingut amb altra gent, no? Hem tingut també ports importants com el Borderlands, no? A gran part de la saga Borderlands va sortir l'altre dia en el directe. Crec que era l'últim Tales of, l'últim Tales de la saga Borderlands, perdoneu. I la veritat és que així queda tancada tots els jocs de Borderlands menys el 3. Hem tingut també el tema dels Bioshock, que avui no els vam tenir tant de bo. Hem tingut la saga Metro també, per primera vegada a Nintendo. I és com això, Nintendo Switch ha tingut per primera vegada moltes sagues que estaven ja en el mercat, que molta gent de vosaltres, que segurament mirareu el contingut, jo estic segur que l'heu jugat, però jo estic segur que molts nintenderos no han gaudit mai de Borderlands, no han gaudit mai de Bioshock, no han gaudit mai d'XCOM, no han gaudit mai de moltes altres IPs que, per desgràcia, Wii U, la nostra estimada del Wii U, no va tenir, i ara hem tingut per primera vegada. Llavors, jo entenc que molts de vosaltres no entengueu per què aquest amor, entre cometes, amb aquesta portàtil, amb aquesta híbrida, però creieu-me que per molts això és un invent espectacular. 4 anys de la consola. Què crec que espera? Què crec que es ve? Doncs jo crec que es ve... jo crec que és bona, però...
És a dir, jo crec que Nintendo és conscient de que el xip ja està completament obsolet. Jo crec que deu tenir moltíssima pressió no diré el lobby, perquè no, però per les grans empreses, de dir, estic desenvolupant un joc de Play 5 a 8 hores per Nintendo perquè tens 70 milions d'unitats venudes i no el puc treure perquè la teva consola no el mou. De fet, sortia ara... va sortir una notícia aquesta fa un parell de setmanes que Nvidia, que era el que desenvolupava el xip de Nintendo Switch, deixa de desenvolupar el xip ja, perquè és un xip que em sembla que és del 2015 o algo així. Estem parlant d'un xip molt antic que a més deu ser molt econòmic. Estic segur que Nintendo, després de 4 anys, vendre la consola 3.3.9 o 3.2.9 deu ser algo amb uns beneficis espectaculars. Jo estic segur que Nintendo ja està preparant un nou hardware i tinc moltes ganes de veure-la. Es rumoreja aquesta pantalla de 7 polzades, OLED per part de Samsung, segurament hi haurà evidentment un canvi de xip per poder moure els jocs amb més potència bruta, diríem, i amb tenir més resolució, més FPS, menys caigudes. Nintendo jo espero també que actualitzi molt el tema del software. És importantíssim que a dia d'avui podem tenir coses com les hores, les carpetes, moltes coses que tots sabeu que pel chat de Nintendo Hype es comenta moltes vegades, no? I jo crec que fins i tot aquesta consola la podrien haver anunciat ja, però és que això no para de vendre, família. És a dir, això, Nintendo Switch porta ja, va pels 70 milions. Jo estic parlant de números, diria que de febrer. Sí, de febrer no, abans, no? De finals d'any, i jo estic segur que ja en porta 3 o 4 més. Vull dir, és espectacular. Ha batut tots els rècords, l'Animal Crossing, tot. Ho ha batut tots els rècords, Nintendo. Jo espero de veritat que ens duri molts anys, que si troben una nova versió sigui completament retrocompatible, perquè tinc molt catàleg, el podeu veure per aquí darrere, tinc molt catàleg i me l'haig de passar, i me'l passaré aquí, portàtil. Així que res, família, espero que Nintendo ens faci cas o pugui ensenyar totes aquestes coses com a Metroid Prime, Bayonetta 3, que jo crec que seran un punt importantíssim, aquest Breath of the Wild 2 també, que jo crec que serà algú que tots tenim moltes ganes de saber més coses. I res, a veure també el Pokémon Arceus, que també és una altra cosa, el Pokémon Leyendas, no? Que és una altra cosa que molts li hem demanat a Nintendo o a Game Freak en aquest cas, que siguessin valents, que tenissin un joc així amb un món obert, que era el que molts volíem, no? Que al final és el que és Pokémon, no? Monstres de butxaca, poder sortir al món i trobar-te els monstres i tenir no una cosa tan guiada com seria, diguéssim, un camí tan lineal, sinó poder gaudir i de totes les zones del món. I a veure si en Pokémon Arceus, que en principi està citat per l'any que ve a principis, doncs a veure què ens donen. Després sabem que hi ha Overwatch 2, sabem que hi ha molt contingut per la nova... Bueno, per la nova no, per la Switch i la seva continuació, i esperem que així ens arribi, ens vagi arribant. I després això, donar les gràcies per tota la comunitat i per aquests 4 anys de màgia que no només es va crear Nintendo Switch, sinó Nintendo Hype també es va formar està a punt dels 4 anys, em sembla que vam començar el juliol, por ahí. I res, moltíssimes gràcies i espero que us hagi agradat el contingut, no em vull allargar més. Moltes gràcies, visca Nintendo, i ens veiem per xarxes socials, seguiu-nos, entreu a Discord, comenteu, col·laboreu, sabeu que hi ha la nostra web, Nintendo Hype està obert a tots, hem estat 4 anys oberts a totes les comunitats i seguirem 4 anys els que facin falta oberts a totes les comunitats, a col·laborar i a seguir fomentant una cosa que ens fa molta gràcia, que són els videojocs de Nintendo en català. Així que res, moltíssimes gràcies i fins la pròxima. Adeu!